secció de l'excusat. Bona nit, bon aspre a totes i tots els que ens esteu escoltant, veient, digerint, criticant o olorant. Vos parla Emilio Giordano Baza. A la meua dreta està Héctor González Martí. Oh yes. Oh yes, on demanda el. A la meua extrema dreta tinc el Cebolla Crema Ruques. Ruido per al Crema Ruques, per favor. Què passa, bros? Vamos. Oh, sí. A la meva esquerra, ara mateix, dins d'una bombolla de cristal insonoritzada i protegida dels nostres virus i bactèries, tenim a la nostra nova i flamant tècnica per decret municipal, Marta Margall! Sí, sí, sí! Graelles, fent xulles de borrego. Sí, la Peter Parker de l'excusat. Oh, sí. Eres DJ Graelles. Estàs ahí manejant l'embotit. Estàs ahí en la torra. On hi ha una bona torra que se lleve lo demés. Claro. Oh, sí, una bona torra, una bona torra. I torra la que se va a pegar avui un dels nostres col·laboradors especials i sorpresa que anem a presentar en el programa d'avui, que hasta que li toque entrar, jo crec que igual se fa una becadeta així. El trobe còmode en este estudi acondicionat. És que estem molt condicionats en este nou estudi, eh? Bueno, molt bé. Bé, pues, bueno, com ja hem dit, estem així, un nou programa, segon programa de la quarta temporada. Així que, xics, xics, benvinguts a la secció de l'excusat! Sí, yeah! Oh, yeah! On demanda? Ostres, de repente m'ha entrat el so pels dos cascos, Marta. Què ha passat? Això és que he decidit que era el moment. Ah, vale, vale, vale. Ha sigut una entrada molt carrusel deportiva! Sí, sí, clar que sí. Home, estem... Mira, se mos ha despenjat un mantellet. Bueno, xics, Cebolla, benvingut, com estàs? Gràcies, molt bé. Bé, vols que comente coses? Comentem coses? Bueno, a veure, anem a contextualitzar, vale? Estem el 19 d'octubre. 19 d'octubre, vale? Sí. Avui estem a dijous. Un dijous d'octubre. Dijous. Vale? Què ens pots contar? Dijous notícies en Telepobla. D'esta tardor, sí, sí. Dijous notícies. Avui xirem en Telepobla. Avui xirem en Telepobla. Molt jo bé. Crec que sí, que xirem avui. Sí, mos acaben d'entrevistar. Per fer promoció, sí. Promo. En els mitjans municipals. La promo! I res, en això, dijous notícies. I res, estic reorganitzant un poc ma vida. Sí? Sí. He anat a veure si me podia apuntar als amics. Als amics de... La primer pas és deixar-te... Als amics de la dolçaina. Primer pas és deixar-te les patilles. Sí, sí. Vale, després ficar-te el barret i sé que pareix una bacenilla... Això que és una droga? A veure... Al revés? Sí, és de veres, és de veres. Tot això m'ho han comentat en el... Després tens que llevar-te a internet, que tu ja estàs ahí. Ja estàs prou offline. Està ahí mig. Això ho tens quasi, ja? Claro. A vegades, no sé, me fique alguna pàgina d'estes rares. I ja, per últim, resar-li a Javé, a Déu. Sí, sí, això és el tema. Això és el tema que jo per ahir he anat. Saps? Que va qüestió de fe, d'estilisme i de... Un poc... trobar un sentit a la vida. És una mescla entre creència i estètica, no? Per tu s'han conformat els camins i has dit jo vull ser jueu ortodox. És el meu nou camí. Sí, un unami d'aixòs, sí. Un unami, és que sona unaki. Un umami. Què ho dius així? Un uramaki. Unami. Unamis. I en això estic. Assistirem a la teua transformació. Vindré vestit, no, fet un unami. Espera, és que m'estan dient que el que tenen que fer també és tallar-te el prepucio. Ah, sí, és de veres. Vull dir-te, si vols entrar al xudaïsme... Però bueno, tu... A mi, a veure, de xicotet me l'estiraren la pel·lila.
No sé si això compta. A mi me les tiren més de matxar. No, però n'hi ha que tallar. Ahí se, n'hi ha que tallar, la no? Caputxa, sí, sí. La caputxa, clar, de la sudadera se lleva. Perquè tu això, per què ho vols? Prepuixi pot fer alguna cosa? No, a veure, jo... Hi ha gent que se fa un anell després. Per què vols un jersei quan refresca? Parlar, a veure, parlar de pelir les tres heteros està un poquet mascat, però anem a parlar. La qüestió... Ui, és un programa molt varonil. Sí. Bueno, no sé si varonil. Bueno, varonil no. Varonil ja ho veureu. Ui... està la cosa... Però varonil igual no és el concepte que jo volia... No, varonil però no que avui és. Això és un camp de nabos. Sí, pot ser sí, un programa sí. Testicular, podríem dir, sí, també. Vull dir... Bueno, lo que volia dir jo és que jo la tinc prova romangaeta de per si, que no, ah, fa falta... Ah, vale, que tu... Vale. Tallar, però sí, és lo que se demana... Que tu sempre, vale, tens teniu, la cortina teniu... llevar, no? Totes i tots, sí, teniu la imatge de la pel·lida de Sebas arremangaeta, no? Jo és que, no sé... Vull dir, a veure, que imatge... no, que no sempre. No, sí, no. Claro, sempre no. Però que és de fàcil arromangar. Vale. Vale. Això va aixir? Home, que si va aixir? Però tu què te vaig aixir? Tu què te creus, Sebas? Tot, ja us, tot el que cau en el vàter se'n va per el vàter. Bé, doncs, vale? pues això. Jo parlo de lo meu, ara vosaltres parleu de lo vostre. Vull dir, no fa falta d'això, sinó... Vale, vale. No, està bé, està bé. Reorganitzant-me la vida i a veure, ja vos contaré com va ixe... La conversió. Ixe, sí, ixe... curset que vull fer d'Amis. Molt bé. Vale? Perfecte. Moltes gràcies, Cebolla, per la teua actualització. De res. Jo vos vaig a contar, amics, un poc... És com una anècdota, ¿vale? Però he de confessar que vos la podria haver contat en el primer programa, però no ho vaig fer per vergonya, ¿vale? Vull dir, quan una desgràcia se passa de desgràcia, no fa gràcia. Sí. ¿Vale? I aleshores no m'agrada contar-les. Però ara ja que ja s'ha diluït un poc i ja he pres certa distància, sí que vos la vull contar, ¿vale? Bueno, la meua anècdota comença en que vaig trobar 200 euros en efectiu. Vamos. Vamos, ¿vale? Alegria, Holgorio, per favor, aplaudiments, Marta. Pues, gràcies. Gràcies. Vaig trobar 200 euros, ¿vale?, en efectiu. 200 euros en efectiu me vaig trobar... En un caixer, vamos. Me'l vaig trobar en la butxaca trasera d'un pantaló meu. ¿Vale? Amigo, vale, vale, vale. Això què vol dir, vale? Anem a anar reconstruint la història. Això vol dir que una setmana abans vaig perdre 200 euros en efectiu. ¿Vale? Això és el que no me va fer gràcia. Has invertit l'ordre de la història, correcte. Que pillo. ¿Vale? Clar, he vingut en una bona notícia, podríem dir, m'ha passat una cosa bona esta setmana, he trobat 200 euros en efectiu. Claro, què va passar? Per trobar-los, primer l'havia de perdre'ls. Aleshores, la setmana passada els vaig perdre, me vas tornar loco, me vas tirar del moño, vas cridar a ma mare i vas dir, mare, t'has deixat un fill subnormal per si encara no ho sabies. Ho sabia, vull dir que tampoc li va sorprendre. Claro. Però, claro, i la meva desgràcia d'estar 3 dies sense trobar 200 euros en efectiu, jo dic, estic jo bobo, vamos. T'estaves tornant boig, eh? Claro, m'estava tornant loco. I, pues, finalment es vas trobar en una butxaca trasera d'un pantaló, que ja havia retirat, vull dir, és que m'havia tornat loco buscant-los. Però molt més content perquè... Claro, d'haver perdut 200 euros... Pa que veges un poc les alegries de la vida a vegades com poden ser, no? Vull dir, te les fas tu a tu mateixa, és com una masturbació també, saps? Ja jo me faig perdre 200 euros i jo me faig trobar 200 euros, tot jo soles, sense assistència, sense cap assistència. Això és com un bany de contrast, aigua calenta, aigua xelà. Sí. No? És un poc perquè el sistema nerviós reacciona. Algo de compensació. Hòstia, per la circulació, bueno, circulació. He de dir, sí, o per activar la circulació o per activar el karma, lo que siga, o la circulació del karma, que també... Però, bueno, algo m'ha tornat de bo, que tinc 200 euros més i una desgràcia menys. En realitat no tens 200 euros més. No, ja, però comparat... Vaig tindre uns dies de 200 euros menys. Ai, has ficat el compte a zero. Me recorda a mi, però el meu no acaba bé. Bueno, acaba bé. Jo al final me dona igual. Però anir al caixer, tragui 70 pavos... Sí, t'es deixares. I tragui la targeta i me deixi 70 pavos. I després, quan ja havia passat mitja hora, tres quarts... Dic, hòstia, 70 pavos? Hosti, me l'he deixat els 70... I torni al caixer i... No està bé. Però tu saps que se'ls traga? Si te'ls deixes ahí o la targeta... No, jo vaig veure en l'Imagine Bizum Dice... I ja formaven part de la imaginació del teu compte. I res, no vaig jo trobar una relació de... No ficava que no se descontaren, finalment. Se me llevaren i no tornaren, no sé en lo que se'l compte. Ah, vale, o sea, sí que se descontaren. Se descontaren 70, però després, vull dir, algú els veuria i... I esa alegria que li has donat a algú, eh? Sí, tio, damunt era el dia de risos. I... Pues mira, tu, pues Héctor, ja tu, si veus diners en un caixer, els agarraries o pensaries que és una trampa? Una tràpola! Jo els agarre. A mi que me talli el dit, una trampeta per rates o el que siga, però jo els agarre. Tu eres la rateta que cau, eh? Jo sí, jo caic. Molt bé. Jo de xicotè m'he trobat 10 euros en la porta del banc
i me gasti tot conforme, saps, perquè veig la meva mentalitat. Pa desaparèixer les proves, sí, no? Sí, clar. Sí, aniria caprichos, vull dir, està davant caixa i al costat cal... Me gasti en una figureta de porcelana, una merda, dices. La veritat. Tu volies ves canviar els diners per volies blanquejar aquests 10 euros. Algo de la treva propietat per algo... Però res, me duraren dos minuts en la mà, els 10 euros. Molt bé, que guai. Això ja està, que guai. Bueno, pues res, jo volia compartir això amb vosaltres perquè mai havia perdut tants diners i mai havia trobat tants diners, ¿vale? Perfecte. Això és la meva aventura d'octubre, ha sigut això. Doncs pues bé, a mi no m'ha passat res super especial en aquestes dues setmanes, però ahir vaig participar en la Jam de Riures en València. Ah, sí! Així, en el Casino Musical de Benimaclet. Ah, sí, torna a la comèdia. Que vinguereu a vorem. Sí, sí, estigué molt bé. Estigué graciós. Vingué Carol Tomàs, vingué una xica que es diu Sigüela, soc feminista, sí. Maria Juan i sí. Les germanes Pintoresque. Sí. I res, més que una Jam de comèdia, semblava això un espectacle de varietats. Sí. Sí, la veritat que sí, però perquè aixina de jam de com se diu això, l'stand-up, no? Un open mic de stand-up comedy. No, no n'hi hagué molt, no? No, tu, és que ahir sigue molt experimental. I Maria Juan, sí. I no sé, jo m'ho vaig passar bé. És que a mi els stand-ups tampoc és que me creen tanta il·lusió. Per això és una cosa diferent. A tu t'agrada que te sorprenguen també... Lo d'ahir t'agrada? Lo d'ahir m'agrada. Pues res, que us sapigueu que cada dues setmanes, bueno, d'ací dues setmanes no, però que més o menys dos vegades al mes en el Casino Musical les jams de Riures en València. ¿Vale? També estigués fent un monòleg en la falla de Josep Sant Antoni. Correcte, també ja vaig fer un monòleg de comèdia en la falla de Josep Antoni. Ah, sí, amb un públic de Déu, de la Pobla. Amb la celebració del mig any faller, o el mig gran faller, que m'agrada dir a mi. I que res, que queda molt divertit, ja sabeu, oberta contractació. Ah, sí, Héctor González, Martí. Lo que necessiteu, ja sabeu. Bueno, gràcies, esta tertulieta, un poc de dineritos perduts, xueus conversos, un poc de tot. Sí. I a mi això, ara que ja estem calent, anem a passar, ara sí, a una secció que hem decidit anomenar el xafardeig de la setmana. Ah, sí, xafardeig. Anem allà. Espectacular esta imatge que tenim avui. Sí, espectacular imatges que esteu veient el programa. París, l'última cena. Ui, sí, ja sabem qui és Jesucristo i ja sabem qui té les papeletes de ser Judas. Sí. Però en este cas no serà l'última, és la primera de moltes, perquè avui tenim el plaer, el privilegi de presentar-vos a el nostre primer col·laborador oficial de la segona temporada... la quarta temporada de la secció de l'Excusat en este segon programa. I bueno, igual per la capçalera musical que hem ficat, podeu fer-vos una idea de qui és, ¿vale? Perquè per mi té molta relació, vull dir, per mi és com una diva del País Valencià. En tots vosaltres... Una diva honoris causa. Honoris causa i doctoris doctorantis. Vos presente, per favor, un fort aplaudiment, Marta, per a Pepe Navarro. Acá, Pepiu. Bien hallado. Bien hallado és una frase que està molt bé. Bien hallado és com... M'estic a gust d'estar així, no? Sí, clar. Això és molt de Jesucristo, també, no? De l'època. Bueno, sí. Bienaventurado. No? Sí, en certa forma... Bienaventurado. M'ha agradat molt tot el que estàveu dient abans, perquè... el trànsit a Amish me resulta molt interessant i la teua capacitat, els 200 euros de Rödinger que es tenies però no es tenies, sí. O sea, m'ha paregut molt bonico, molt bonico, i lo millor de tot ha sigut Héctor fent publicitat de sus santos cojones. Hola, què tal? Hago coses, contratadme, hijos de puta. Home, està bé, així. Cada un té algo que compartir. Claro. I esta és la meva aportació, gràcies. Ja està, no. Exacte, vale. Este tren té molts vagons i cadascú va en un... Madre mía! La qüestió és que hem anomenat a esta secció el xafardeig de la setmana. Perquè què ha passat esta setmana, Emilio? Pues, a veure, esta setmana han passat coses, vale? Per favor. Hem comentat algunes ja, però... Què li ha passat a Pepiu esta setmana? Vale, Pepiu ho va contar, vale? Perquè Pepiu a vegades li passen coses i altres vegades li passen més coses. Aleshores, avui, Pepiu, volem preguntar-te... Espera, un incís. La petares en el programa de la ruïna. T'has begut ja les cerveses?
No, no han arribat encara. Que no han arribat? No han arribat les cerveses encara. Quina falta de previsió de producció, la ruïna, per favor. Vale, anem a introduir context. Vale? Anarem a veure a la ruïna, a la Rambleta, i quina casualitat que se trobarem en la porta, així, el senyor Pepe Navarro, molt ben acompanyat, i quina casualitat que va, li va tocar a Dei pujar a contar la ruïna. Vale, bueno, que, realment que, bueno, li tocava a Alberto. Clar, li va tocar al seu acompanyat, però Pepi va dir, espérate, que vaig jo. I una vegada ja va pujar a l'escenari, bueno, baixar i pujar, claro, a veure qui el tornava, i va dir, lo primer que va dir, honestament, va ser, què digueres, Pepi? Pues es que m'han denunciat per el que vas dir. Aleshores, no sé si va ser bona idea que ho tornes. La d'Antonio Flores? Sí. ¿En serio? Sí. Bueno, pero si no hay que se... A veure, la cosa tampoc és meua, ¿no? Pero Alberto, la meva parella, anar a la Voz Kids... La Voz Kids. Sí, sí, anar a concursar, va passar totes les fases, va passar tot. Quan era un kid, claro, no ara de major. Tenia 11 anys. Claro, claro. I quan Rosario se tira, li va preguntar, ¿de dónde eres? De la Malvarrosa. ¿Y eso dónde está? I li va dir... donde compraba tu hermano la droga. Claro, que referencia que ahí tenía. Y claro, ya cortad, fundido a negro y el tiraren. Y a ral de lo de la ruina, pues arriba de una notificación judicial, un burofax. ¿De qui? ¿De la familia Flores? De un bufet d'advocats en representant a cosas. Representant a la primavera. Bueno, es que no preferís no contar. Vale. Sí, sí, no, molt bé. Però és del vale, bueno. No venim a parlar de la ruïna, que estigui molt bé, sinó sí, d'una sí. Altra cosa. Exacte, vale. Anem a fer-te una pregunta introductoria. A partir d'ahí, Pepiu, tu ja mos contes lo que vulguis. Vale? Vale. Eres més de Maria Teresa o Anna Rosa? És difícil, tio, és difícil, perquè... No, perquè sense voler te fiques en una situació que el fet de tindre que triar entre dos grans d'Espanya, no? Perquè, en el fons, se distén deixant fora a Susana Grissom i també, bueno... Però Anna Rosa fa bé, però no té el pozo que tenia Maria Teresa. Li falta... Té maldat, però no té picardia. Saps per on vaig? Sí, mira... O sigui, vol, però no pot. És com és del Coi, que fan una festa de morts i cristians molt pomposa, però al final és tot caldo bollit. Me quedé en Anna Rosa. Podem posar en contacte. En Maria Teresa. Vale. Maria Teresa sempre... No sé per què, el comentari igual és un poc ranci, però bueno, així estem tots testiculats. T'agrada l'Aurora Cipres. A Maria Teresa la veig més com una mare i a Anna Rosa com una sogra. Saps? Te diria que, no sé, veig més calidesa en Maria Teresa. Maria Teresa podria quedar-me dormidet ahí en el seu... Ella se queda dormideta. Claro, bueno, vull dir... Déu la tinga enmig de la glòria. Déu la tinga en la seva glòria. Anem a posar en context. Esta setmana va ser, li van cridar a Pepiu del programa d'Anna Rosa per a parlar de gordofòbia, si no m'equivoque. Correcte. Pepiu va fer la seva intervenció i quan acaba la intervenció de Pepiu en el programa d'Anna Rosa, com s'acomiada Pepiu d'Anna Rosa dient-li... Un beso, María Teresa. ¡Ey, qué envidia! ¡Qué cachondo! Y lo mejor es que si se fijeu en les cares, se ve a Mario Vaquerizo y a Vicky Martín Berrocal mirant al regidor dient, ¿lo ha dicho? ¿Lo ha dicho? Sí, perquè Anna Rosa ja estava en la següent secció. Anna Rosa dient, Anna Rosa, que mira lo que te l'han colat. Que t'han llamat María Teresa. Te l'han colat. Bueno, ahir me preguntava María Juan, Pepiu, ella tota perplexa, preguntava, ¿ho haurà fet aposta o no? I jo ja, marihuà. Tot pot ser de veres i no haver passat mai. A veure, vosaltres creieu que jo tindria la mala llet de fer-ho aposta? Jo crec que no, vaja. M'ofèn. No comencem amb les coses que t'ofenen i no t'ofenen, que l'última vegada quasi per explorar a Sebas. No, m'ofèn. Que ja ets com un ami. Però és que m'ofèn que penseu que jo puga ser capaç de fer una cosa així, perquè jo sóc... pura bondat, sóc un angelet. Jo no veig cap malícia, vull dir, al final, jo crec que estàs sent responsable i ambaixador de lo que és un lipsus linguae que pot passar... És quotidià, vull dir, és un error quotidià que li pot passar a qualsevol i Pepiu, al final, lo que està és, escolta, sensibilitzant a la població. Aquestes coses passen. Correcte. I perquè Pepiu no pega a punta sense fil. Així on el veieu, ara mateixa, si no m'equivoque, ja vas... T'acabes d'apuntar al teu tercer màster? Doctorat. Què dia? Es creen les llistes a nit
I sí, o sea, ha quedat, estic segon en, per a doctorat. Que per tercera guapo. Vegada vaig a per el meu tercer doctorat. Que grande. Que bo. Hola, què tal? Que això hola, no vol dir que, estàs? Que estàs aixint oh, en el teu tercer doctor. Això, no, això a veure, no, no el mateix, no? Estava parlant en el que, en, bueno, el que me va portar la, el doctorat, que el tenim molt adelantat, i si no passa res, en febrer estic defensant-lo. O sea que, bueno. Això està ahí. Que està, és que el tinc ja pràcticament. Lo que t'agrada un bon doctorat, eh? Quantes carreres tens? 6 o 7. Pots enumerar-les? O 16. Filologia hispànica, enfermeria, en tecnologies de la informació, enginyeria de puertos, obres de camino, enginyeria civil, enginyeria inversa, i esta última, la que me vaig graduar... Enginyeria inversa te ho has inventat, eh? No serà enginyeria en prosa? Enginyeria inversa, que és desmuntar un edifici... No. Tio, escolta, n'hi ha coses molt complicades de la física i del món de la ciència que no creguen. L'has vist Matrix? En el 2017. En el 2017. Clar, que això són noves. Què estem? Avui que és dijous? Avui és dijous. Pues en el 2026 has començat a donar-se. Un dijous de 2026 comença bueno, a donar-se. Bueno, d'igual. Enginyeria inversa és un nou grau. O sea, és la forma d'optimitzar recursos i en qualsevol plano de la enginyeria per a dir, pues, tenim una pèrdua de temps, de diners, de recursos, de lo que siga, aleshores és de 0 a 100 o de 100 a 0, veure on estan els fallos i millorar-los. Entenc. Molt bé. I és completament transversal. Toques química, toques física, toques informàtica, toques tot. O sea, jo ara estic donant química, estic donant àlgebra i estic donant tecnologia de materials. D'on és tu perquè eres mestre? Sí. Ah, claro. Allí estic, en vostre sot. Si voleu vindre, que vos us penca, fills de putes, vingau. Molt bé, i amb una ment tan privilegiada com la de Pepiu, a mi el que m'agradaria és que... Se... Ah, no, espera, que no ha quedat... La última carrera. La última, el doble grau en criminologia i dret, ojo. Eixa la que sabia jo. Però que fer-te de policia per exercir. Pots ser comissari? Si voleu... Encara un moment. Si voleu desfer-se d'algun cos o cadàver o qualsevol coseta... Abierto contrataciones. Hay que ver. No sabia jo que... feia falta ser criminòleg. Pensava no, que només feia clar, falta ser criminal. Però es veu si que criminal, si tens estudis ho fas si millor. Si criminòleg, no saps com investigar. I saps com pensa un criminal. Correcte. Esa és la clau. I com estava dient, amb una ment com la de Pepiu, jo el que vull és que no s'alce de la taula per a que ens acompanyi en la següent secció. Vos pareix bé? Sí. Sí? Correcte. És que tenim un parell de consultes i tu també mos pots ajudar a esclarir i donar un poc de llum. Jo el que estic veient és que la meva opinió així no compta una merda. No, sí, però, no. Però perfecte, perfecte. I no pegues colpeig, per favor. Estàs ahí pegant colpeig tot el rato. Colpeig i vull. No pegues colpeig. Sí, Marta? Anem a estar en el consultori! Yeah, consultori, consultori. A tothom que me creu el i dic bon dia, eh? Bon dia, eh? Bon dia, i a qui no me contesta li cride bon dia, eh? Bon dia, eh? Bon dia, a tothom que me creu el i dic bon dia, eh? Bon dia, eh? Bon dia, i a qui no me contesta li cride bon dia, eh? Bon dia, sí, bones, bones, bones. Estem així al consultori, vale, del segon programa. D'acord, val? Anem amb la primera consulta. Consulta de @perchi08. Ah, sí, Borja d'Ontinyent. Borja d'Ontinyent. Dels Borja d'Ontinyent. Dels Borja de... Sí. Bon dia, excusats. Així altra vegada Borja d'Ontinyent, molt content d'escoltar-vos altra temporada. Sí. Avui us envie una consulta arrel d'una anècdota que em va ocorrir la setmana passada. I és que el passat dissabte vaig estar de reunió familiar al meu poble, Ontinyent, i al tornar-nos cap a València, el meu nòvio, que és de València, em va confessar, després de més anys de relació, de nostre que siga, que de vegades no entén el meu pare quan parla en valencià, ja que té un valencià molt tancat. La meva pregunta és si alguna vegada heu tingut problemes en entendre el valencià d'alguna altra zona del País Valencià. Ara, Pepi, ho vas pensant. A mi, per exemple, em passava amb un company de feina de la Font d'en Carròs, la Safor. Cosa que a mi em pareix superbonica, les petites diferències entre pobles que parlem la mateixa llengua. Una forta abraçada, bonicos!
Forta abraçada, Perchi08. Molt bé, gràcies, Perchi08, sí, per tornar al consultori. Sembla que el pare de Perchi08 parla en un accent ontinyentí ben tancat, no? Sí, o, son pare, sí. O és que igual té algun problema en l'addicció, el pobre home. Ontinyent no me pareix tan... que parlen tan tancat, no? No, però igual és del costaet, saps? D'un claro. Poble xicotet i ja som més tancats. I serà sí, d'ahí d'Agullent. Per exemple. Res, no? Esta pregunta seria pel Chicho, no?, del Cabanyal, però si el tinguere, però no el tenim. No el tenim. Tant de bo tinguerem un Chicho. Bueno, Pepito, tu què penses? A mi... jo tinc la sospita de que el pare del novio de Borja ha tingut un ictus i ningú s'ha donat compte. I per això... Se li ha quedat la parla un poc tocada. Per això no l'entén ningú. Igual. I... Bueno. Perquè en un tinguent... O té certa diversitat funcional. Que això també costa entendre-ho. Arran de l'ictus. No sé. Algo n'hi ha, algo mèdic, segur. Perquè no tindria treia. Si no entens al pare i entens al fill, això és falta d'interès. Ja. O sigui, això, a Borja no li agrada o de, al pare. Se li ha de, vull dir, la llengua se desgasta també del seu propi ús. Vull dir, tot té... No? No? Hi ha vegades que se te fa... La llengua ja se te fa... ¿Cómo se dice perezosa? ¿Pereosa? Vaga, mandrosa. Vaga, mandrosa, mandrosa, no? Pot passar? Però no. Quantes hores de que estaré parlant d'aquest home? Molts anys, vull dir, si té 50, 60 anys... La qüestió igual, és, si alguna vegada heu escoltat alguna persona d'algun poble de València, Alacant, Castelló, i heu dit, hòstia, no m'entere, o quina confusió m'està portant la forma de parlar. Jo vaig a posar un exemple. Quan la penya de per ahí, de per Castelló, pa dir que algo... Sí. T'agrada? Diuen, t'agrae. T'agrae. Dius, bueno, no sé, anem a prendre un cafè primer i te conec un poc. Claro, tant com pa no entendre-lo, a mi no m'ha passat. Però bueno, per senyalar, en plan, la gent d'esta zona, tal. Vos ha passat alguna vegada? A veure, a mi m'ha passat en Gata de Gorgos. Allà en la Marina. Sí, no, però concretament en Gata de Gorgos, quan parlen realment, o sea, és molt difícil entendre-los. Perquè n'hi ha un nivell d'endogàmia molt gran i parlen farfallós tots. Aleshores... Quan més xicotet és el poble, no? I més, de tot, més la gent de tota la vida. És un poble amb molts diners i que han anat arrejuntant-se entre les famílies, entre cosins i cosins, perquè els diners no es queden del poble i són pues, una reproducció a escala dels Borbons, però en valencià. Mola, Gata de Gorgos. Ahí fan cistelletes de mimbre, no? Se fan, sí. I molta boniques. Droga. I molta droga, també. Bueno. I vosaltres, Sebas, Emilio? Jo sempre entenc a tots els que parlen valencià i català i el que siga. Jo no sé, no, ara no caic. Jo diria que els entenc, sempre. I a mi, jo també, en els valencians no tinc massa problema. És de veure, és que també m'he cridat l'atenció les formes verbals quan acaben en E i tot això, quan són d'ahir d'Alcalá de Xivert i cap al nord. Però l'única vegada en què tinc un problema, perquè en els catalans tampoc tinc problemes per entendre-los, i a més m'agrada, però en els mallorquins... Bueno, els mallorquins, ¿vale? Con obra... Me va passar en Manacor. Vale. Vaig anar a casa d'un amic manacorí i estava ahí sa mare intentant donar conversació i jo estava... Dic, no m'estic enterant de res. Per què parlen així? Com que no, però de res. No, no hi ha que obrir sí que... les dents, no? Té que quedar-se com la dent un poquet. Perquè és mallorquí de poble tancat, ja, si vas a Manacor, dius, bueno, m'entendria més en l'alemany de la Terrasseta que en esta senyora de Manacor. Sí. Claro. La qüestió és que no vocalitza, son pare. La qüestió és que son pare igual quan van a fer el dinar del diumenge en Ontinyent, pues igual després se fa una copeta i l'home, entre que és de poble tancat... Claro, ja les R's se'n van de viatge i el pobre novio de Borja té que fer un esforç, no?, de parar bé l'orella com a persona de la capital pa captar certes paraules d'aquest accent ontinyentí que puga tindre este home. Esteu justificant lo injustificable. O sea, a mi és que pareix... Perchi mos cau bé. No, no, si jo no estic parlant d'ell, el tema és que son pare no accepta la homosexualitat del fill i el nòvio... I no se fa entendre, no se fa entendre. Correcte, el nòvio no vol ni vore-lo. Deu ser incomprensible perquè tot menos, siga... Quan menys, millor. Claro, i ja està, o sea... Però ell anirà a estir, sí. Algú havia tenia que dir-li a Borja, ves de l'ànim, o sea, ton pare no aguanta el teu nòvio, ni a tu tampoc, però és, un fill és un fill. Ai, Borja, perfecte, jo crec que amb la opinió irrefutable de Pepiu podem tirar de la cadena. Tirem de la cadena. La secció de l'excusat.
Vale, anem amb la segona consulta. Consulta el nostre ben estimat arroba David Torrent. Ah, oh, sí. Mos diu... Yeah, bon dia, bona vesprada i bona nit, màquines. Soc David Torrent. Ja estic per ací de nou. Espere que no haguereu pensat que vos tenia abandonats. Vaig veure la temporada passada en qüestió de dies. Increïble, com sempre. Per motius laborals i nous projectes, no vaig poder posar-me al dia. Bueno, anem al gra. Ja que vos vaig proposar l'altre dia una nova pregunta, per a la bateria de preguntes m'agradaria saber quina és la vostra opinió al respecte. Ahí va, Valenç. Tortilla de creïlla en ceba o sense ceba? Paella en cullera o en tenedor? I per a mi és la més important i en la que aneu a demostrar si sou verdaders apitxadors o sou d'ancestros de Sueca. Gafes o ulleres? Postdata. Parlant de la fideuà al primer programa. La fideuà va ser inventada de forma espontània per uns pescadors de Dènia. Tenia la costum de preparar una bona paella de marisc. Tenien la costum de preparar una bona paella de marisc de quan en quan. I un dia es quedaren sense arròs i li varen posar fideu. Però dels finets. Un abraç, Xendola. Un abraç, David Torrent. Quin màquina, David Torrent. M'agrada pensar que els pescadors de cullera són els mateixos del vídeo. De... Sí. Mira el de darrere. Ira. Me fa mal la panxa i tot. Ai, fa mal la panxa i tot. Sí. Jo també he pensat en això i he dit, oh, m'encanta aquesta història. Lo primer que però vull destacar de Dènia, no, és de que diu que se va a veure la temporada passada en qüestió de dies. Sí, o sigui, això també m'ha sorprès. Quin marató s'ha fet esto, com quan te fiques el Senyor de los Anillos o Harry Potter i dius, que le vaig a veure totes. Es va pegar-se un tir que s'ha inaguantable. Jo alguna vegada m'he ficat el nostre programa i més d'un i mig no puc. A mitjà del segon dic, hòstia, tio, quina fartera. Que pesats som. Tio. Però bé, gràcies. Me fa gràcia, però que pesats. I ja està. Gràcies per posar-te al dia, David Torrent, de la temporada anterior. Gràcies. La primera pregunta està mega manida, és a dir, la de la tortilla en ceba o sense ceba està parlat i reparlat. Ja ho parlarem. Però bé, per la seua això li anem a contestar. Vosaltres què digueu? Jo vull fer un comentari que no té res que veure amb el que esteu comentant vosaltres. Ja estem. Però trobo que el missatge de Borja està en normatiu i el que ha escrit David està en apitxat vulgar. I trobo que a l'hora de comunicar-se seria molt interessant utilitzar el normatiu. O sea, ja està bé d'utilitzar varietats. No és que així parlem d'una manera, parlem d'una altra. No, n'hi ha un estàndard, respetem-ho, per favor. O sea, que n'hi ha gent per ahí que va... N'hi ha uno del que, no sé què, del Cabanyal, que diu, no, és que els parlars de cada puesto són d'una manera o d'una altra. Això és un subnormal. No, és que sigui un subnormal. El xiquet pues, fa el que pot i ja està. I, pues, però escolta, igual està siguent un poquet fascisteta. No, és fascisme. És les coses quan toca, quan Déu mana. És a dir, tu vols crear una raça àrea en el valencià, no? Un valencià per governar-los a tots. Saps què? És que deu d'haver-lo, no? Ja. O sea, ahí es... S'està acomodant en la cadira, Pepiu, i ja veuràs. No, però és de veres, això és original. Està entrant en el fang. Que tu eres molt de seguir les normes, Pepiu. Eres molt normatiu, tu. A l'hora de comunicar-me, sí? Sí. Clar. Vas demostrar el contrari? Bé. No. Ah, aleshores? Bueno, jo tortilla greguilla. En seva, me pareix un crimen. Sí? Quan dormir en calcetins, o sea, tots al paredón. Emilio? Jo he de dir que quan més ceba, més dolç. Vale, cebes? Jo en ceba, clar. Vale. Així. I a mi me dona igual perquè no m'agrada la tortilla en creïlla. Correcte. Vale. Les faig en casa i no se les menja. Vale, següent. Paella en cullera o en tenedor? Si menge de la pròpia paella, en cullera. Si me la fiques en plat, en tenedor. Jo diria que a bon entenedor poques paraules falten. Cebes? Jo cullera. M'agrada la cullera. Jo en cebes. Cullera, o sea, un sac en ceba. Paella en ceba o en cebas? Hòstia, pues ben bo, també. On s'ha vist menjar arròs en tenedor? O sea, putos sibarites, moderns, europeus. O sea, què sou? Ara què som? De la realeza que comemos con tenedor. La raça menjat en cullera tota la vida. I ara aneu de... No, és que... Vaig a dir... Vamos a comer cuatro granitos porque... I el pollastre i el conill... En la cullera talles igual. Claro, si està tendre que està de tall bollint. La paella en cullera. Qualsevol altre tipus d'arròs en forqueta. Vale. I per últim... I a més, en forqueta arrossera, que és un poc més llarga i té més corba, perquè és pa... Va, Pepiu, ja... Pa agafar... Estic ficant negre. Amb això s'acomiadem de tu. No, jo no me'n vaig. Sou de dir gafes o ulleres. Jo, quan dic les de sol, són les gafes de sol. I si són les de vista, són les ulleres de vista.
A veure vosaltres. Que desmentos, no? Que desmentos. No, és que ho ha pres aixina, en ma casa. Si són de vista, són ulleres. Jo és que me he vist tan volant, moltes vegades dic gafes, i me quedé tan panxo i ni me dona compte. No sé, i a vegades ulleres. I jo dic, on m'habéis puesto les gafes, cabrones de mierda? El vídeo aquell de la gallega. Emilio, gafes o ulleres? Ulleres, gafes no, Pepiu? Mai. Jo sempre dic binoculars. Bueno, ja està. Tot és que no m'ha suficient. Ja estem en el fascisme lingüístic. No és fascisme, és justícia poètica. No és fascisme, és ordenar les coses. Correcte. Vale, pues bueno, anem a tancar el consultori, anem a donar-li les gràcies a Pepiu, que no se'n vaig a molt lluny, perquè després anem a dinar tots junts. Ai, sí. Vale, o sea, no te'n vaig. També se'n ve Marta, eh? Marta, no estàs ficant cullera en este programa, eh? Me ho estic pensant, eh? Igual Marta, vente, Marta. Que faig simpàtica. Saps que, Pepiu, saps que quan parle jo tu no pots parlar? Jo soy el micrófono que los gobierna a todos. Marta, hem de dir que hem revisat el programa anterior i a ratos podem parlar alhora, tu i vosaltres. I Marta, entra tot. Vale. Entra tot. Bueno, que no es fica molta cullera perquè avui és que tenim un poquet d'aforo complet, així, vale? Sí, ja veus. Es que Pepiu acapara lo que viene siendo la normatividad lingüística. Pero si necesites, alces la mà i parles com. Ara serà Pepiu la norma que confirma la excepció. Me recorda un personatge dels X-Men. És un androide. És Cíclope. És Cíclope dels X-Men. Cíclope era de los X-Men? Claro. No sé. Eso no es de... Uno que quan se llevava les ulleres li hacía un... Claro, un rayo láser. Pero era una película porno. Vale. El tremendo Cíclope que lo ve. Suficient. Cultura popular, por favor. Gracias, Pepi. Ese no era Cíclope, ese era Trípode. Trípode, això. Eso es una puta casa de locos. Tirem de la cadena i tanquem el consultori. Tirem de la cadena. Gràcies, Pepi. La secció de l'excusat. Perfecte. És el moment de... Això què és? On està el guió meu? Bueno, tenim així avui a la primera entrevista de la... Sí, està així, ja la tinc, Emilio, gràcies. Tenim així a la primera entrevista de la quarta temporada de la secció de l'excusat i hem portat a una persona pues, que tenien ganes de que vinguera perquè volem fitxar-lo, volem que estiga en el Wall of Fame de la secció de l'excusat. Ell respon al nom de Esteve, però és més conegut en xarxes socials com El Chicho del Cabañal. Benvingut, Esteve, com estàs? Bé, gràcies. Bé. Sí, així el tenim. Sí, tenim el Chicho, és l'autèntic Chicho del Cabañal. No sé. I, bueno, el que fa el Chicho del Cabañal, el que fa Esteve, podríem dir que és un poc de divulgació lingüística en xarxes socials, especialment en l'Instagram, que és on te veig jo principalment. Te maneges en altres sectors? Suposo que tindràs canal de YouTube... A veure, sí, o sigui, tinc YouTube i TikTok també, però vaig a, bàsicament, el que fiquen en Instagram va directe a YouTube i a TikTok també, perquè en Instagram són més o menys de la meva edat. Te'n vas a TikTok i ja se tenen menys de 25 anys. És jovenor tot. Sí. I te'n vas al YouTube i tenen un peu en la tomba. O sea, no, perquè mire les estadístiques i dic, senyors de 60 anys, mira't el teu vídeo. I dic, vale. Senyores verdes... Jo miro el YouTube. Perquè no tinc xarxes, però el que mira és YouTube. Clar, els amis, si s'arriben a la finestreta de la internet, és a la YouTube. YouTube. Com a molt... A Facebook, com a molt. Facebook. Espera, Facebook també el fique. Molt bé. Podríem resumir un poc el teu contingut com a coses friquis de la llengua en general. Sí. Perquè a vegades té més que veure amb sociolingüística, a vegades més amb normativa, ortografia... Sí, a vegades va per seccions, vaig ficar un ambient aixina de colorets, rotllo vocabulari, sociolingüística... verbs, cosigües, curiositats al final. Curiositats, que és el que a mi m'agrada quan veig els teus vídeos, perquè sempre és, ai, això no ho sabia, ai, que curiós, esta paraula que me pensava tota la vida que estava maldita, perquè m'han explicat en classe de València que n'hi ha que dir-la aixina, i arriba el Chicho del Cabañal i te diu,
para el carro, colega. Tranquil. Ixa paraula, ixa paraula que tu estàs dient, considerant col·loquial i en un registre informal, probablement és molt més antiga que la forma que hem adaptat des del normatiu, no? Que passa sí, molt que ens quedem amb paraules que o bé poden vindre des del llatí o del castellà antic, interferències lingüístiques que van per ahí fluctuant i arriben al dia d'avui i no saps si realment és una paraula d'origen cult o és un barbarisme. Jo vull fer una... És que se m'ha corregut ara molt poèticament i m'agrada molt, Esteve. Vull passar-te aquesta imatge mental. Okay. ¿Vale? Estava pensant que el que tu fas en la llengua és com la espeleologia dels dialectes, saps? Com? Saps? Tu vas a la cova, saps, en el teu frontal i dius, veus això? Això és molt antic, com diu Héctor, no? I això estava abans que tu. Aleshores, vull dir, sí, tan mal no estarà que està ahí i me pareix, vull dir, una tasca molt, molt ressaltable i destacable, sí, i jo t'ho agraeix. Sí, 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 o sigui, és molt... N'hi ha hagut això, la dictadura tal, i en començar la gent, bueno, s'ha pensat que calia ser, com dir-ho, supernormatiu, superpurista... I moltes vegades agarraven formes molt més allunyades del castellà per pensar que pot estar malament. Però, a veure, el castellà ve del llatí, no del suahili. Per tant, evidentment, se li pareix. N'hi ha origen comú. Clar, però cal buscar això. Primer, jo què sé, recorrec moltes vegades al Cibal, que és el corpus informatitzat del valencià. Vas a veure quin senyor, quina senyora ho ha documentat al 1200, 1300, 1400, a veure quant de temps té, i per a saber si és més genuí o menys genuí. Vull dir... Per exemple, guapo ve del castellà, d'acord? Però està amplament acceptat en la societat, per tant, és un castellanisme, no? Quan és castellanisme és que ve del castellà i està acceptat, quan és barbarisme és que no està acceptat. Però, vaja, o sigui, probablement ha entrat perquè necessitàvem, no?, com una paraula, un intermig entre vell, polit, no sé, en fi. Claro. Una curiositat sobre el teu nom en xarxes, el Chicho del Cabañal, el Chicho és el teu gos. És el meu gos. Vale. Oi, sí, que, és que això m'encanta també. El que ens va passar és que la primera vegada que vam conèixer a Esteve i ens vam despedir d'ell, recorde que Emilio li digué, au, Chicho. És que... És correcte, que, no? És, sí, que no és la primera vegada que t'ha passat, crec jo. No és la primera, però al final dius, bueno, també és un nom, jo que sé, el mal nom i... Claro, i bueno. És distintiu. Per mi l'element diferenciador del teu conte és perquè no n'hi ha un altre Chicho del Cabañal, no? Aleshores, jo me vaig quedar en això, vull dir, la marca... Saps? Ai, a mi se me va gravar així. M'encanta que les xarxes siguen del teu gos. I el teu gos, que el teu gos, bueno... És que és adorable. És que el teu gos és adorable, vale? El te, com es diu aquesta raça, que no me'n recordo? Shiba Inu. Un Shiba Inu, vale? Que és peludet, és, vull dir, és, sí, és un peluchito adorable. Coneu la pel·lícula de Hachiko? Okay. No. És un gos que quan el trauen de xicotet és un Shiba Inu i quan trauen, que han passat uns anys, és una Akita Inu. Que és una, en veritat, una altra raça, però més gran. Sí, no? Que és, sí, com... És d'origen no oriental. No sé si diu el geó, no sé què, també. És japonès. Sí, de fet, Shiba és xicotet en japonès i Inu és gos. Ah, ole. Gos xicotet. És que també domines el japonès un poc, eh? El japonès ha pitjat i de tot. Volia dir, és que m'agrada molt com has dit Chenui i he pensat, ja que tu saps molt de l'origen de les paraules, si Chenui ve de Chenoa. O de Chenoi. Això és el que li agrada Chenoa és Chenui. Marta, tu què penses? No, el que li agrada Chenoa és Chenoista. Vols opinar? Jo és que no estic entenent res, avui. Esto se va, se va de mare. Això està siguent un fer la mà tot el rato. No podem estar parlant en valencià normatiu perquè la gent del carrer no mos entén. I d'on eres tu, Esteve? A veure, jo en realitat he mentit. Jo del Cabañal no soc. Jo soc del Canyamel, ara. ¡Ey, colo! ¡Ey, m'agrami el Canyamelar, eh! Es que la meua familia es tota del Canyamelar. El barri de la dreta. Eso es el Canyamel, que feien el Canyamel. De la banda dreta. Anant al Grau. Anant al Grau, clar. Mi abuelo era grauer. Desde el carrer de la Sèquia, del gas, cap a... Ahí está, ahí está, claro. De ahí Canyamel. Vergonya tenia que donar-te. Dir que eres del Cabañal, siguen del Canyamelar. Vergonya. Que no nos engañen, que nos están engañando. Que nos digan la verdad. Que nos digan la verdad. Al principio fiquí perquè dia, ostres, si hi ha gent un poquet sonata, jo dic que visquen el Cabañal i ja s'apanyaran, saps? Està bé, està bé. Home, té més màrqueting. El Cabañal té més màrqueting que el Canyamelar. Sona molt bé. A més, molt millor que no el Chicho del Cabañal número 46, segon porta 3. No. És un poc més en l'altre barri. També. Esteve, eres mestre de professió? Sí. És correcte? Molt bé. Has obtès la teua plaça? No, que va. De moment que estàs buscant-la.
estic buscant-la, estic buscant-la. O sigui, jo, en veritat, treballi per a l'educació nacional francesa farà, jo què sé, els 24 m'he anat cap allà, o sigui que fa 10 anys. Ole. Ah, sí, perquè ahí n'hi ha molt de salseo, que ara te vaig a preguntar. Educació nacional francesa no ho pillé. Se diu així, Educació nacional francesa. Ah, perquè és un col·legi francès. No, és com la institució francesa que diu als profes què han de fer, on han d'anar i tot això. Com si fos la Generalitat, doncs, d'allí. Perquè, Esteve, allí en França, estaves casat. Estava casat. Mon Dieu! Ho has contat, no m'estic inventant res, ho ha contat en xarxes. Monsieur Melon, j'aime beaucoup. Eres un home separat, eh? Sí, divorciat. I t'agraeix la condició? Està bé. Què és millor? Li dona més interès. Esteve, per tu, ara que ja tens un recorregut, què és millor? Solter, casat, separat o divorciat? A veure, casat, hi ha molta gent que li crida l'atenció per tirar-te la canya. Claro. Està bé. Però divorciar també, bueno... Sí, divorciar. Esta persona ha viscut. Este tio té, este tio té currículum. Vale. Ja li pot haver molt de libertinatge. Pregunta extra. T'agradaria arribar a vídua? Viuda. Primer m'ha de tornar a casar i que se m'ho diga la meva parella, no? Vale, vale. Perquè si se mor... Què li passa? Si se mor la que, del que estàs divorciat, no eres vídua... Jo crec que no. Oficialment no, Però per què dius vídua? Perquè se diu vídua. Es que no, espera. Femení. Vale, dius-me seu. Vale. Això és el que m'agrada. Això està gravant. Hi havia un senyor, hi ha un senyor, encara no s'ha mort, pobret, 90 anys. Joan Veny, d'acord, que és de Campos, Mallorca, i ell és dialectòleg, és lingüista, tal, i als anys 60 entrevistava molta gent d'arreu del territori i fa mapetes a colorets, d'acord? Podeu buscar-lo. Atles lingüístic del domini català, poseu la paraula més estàndard de Barcelona, diguem, i si busqueu viudo o vidu, apareix que tot el mapa de tot el territori, tot el món diu viudo... En València. No, en València, en Catalunya i a les Illes. En tot el món? Ningú diu vidu i vidua. I per què s'ha adaptat aquesta expressió? Perquè en un moment donat algú va documentar una metàtesi, o sigui, una inversió viuda-vidua, d'acord? I llavors, a l'Institut d'Estudis Catalans, o Institut d'Estudis Camacus, que li dic jo, que li encanta, anar a buscar la parauleta que no diu ningú, que diferís més del castellà, digui, ah, supernormativa. Esta supernormativa. Què passa? Que això crea l'efecte que ningú diu viudo, però tot el món diu viudo. Valencians, catalans i llencs. Ah, interessant, curiós. La, com has dit? Meta... No, el canvi? La metàtesi. Metàtesi. És una inversió. Metàtesi. Que ve del grec metàtesi. Invertir. Que guai. La enginyeria inversa de Pepiu. Sí. La enginyeria metàtesi. Claro. Avui estem aprenent molt, veritat. Home, és que si portem gent de fora, Héctor, vull dir, els coneixements arriben a esta taula sí, arriben. D'una manera, vamos, això és la fibra òptica del coneixement. A banda de tota la visibilitat lingüística, una miqueta també de visibilitat de l'HTV, no? Sí, un poquet també. O sigui, vull dir... Activisme. Activisme. És important també visibilitzar-se a això. En fi, parlar de certs temes... I tampoc vull dir... És una, cal normalitzar. Jo sempre dic que això... la gent, d'acord, és com la llengua. No hi ha coses malament, no hi ha coses incorrectes. Tot és normal. Pots dir que una cosa no és tan habitual. Clar. No? Quan una persona no sonoritza, per exemple, sonoritza els apitxats, d'acord? No és que no siguem normals, és que no és tan habitual com sonoritzar. En l'ambient LGTBI és igual. No hi ha tantes persones homosexuals, bisexuals o trans... però no vol dir que no siga normal. Mm-hmm. Molt bé, bona metàfora, molt bé. Ara t'has tirat també un poquet a la piscina del tema dels monòlegs, perquè has estat anant també al Volander i tot això, veritat? Sí. Nosaltres te varen veure la primera vegada que anarem al Volander, al micro obert, i explicares l'origen d'Antonses, crec que era. Sí, mola molt. I ahir tornares, que t'he vist en un vídeo, i estava super solter. Dic, mira, l'Esteve està tirant-se a l'stand-up comedy. Sí, no sé, o sigui, clar, la qüestió és que jo ani només de, pues, pavore i tal. Què passa? Que falta algú i me digueren, tu vols eixir a dir algo? I però falta algú en plan nostre no, senyor? No, falta, no. No, falta de... Vale. Ausència. No assistència. Ahí està. No assistència. I digui, hòstia, jo de què parle? I digui, vaig a contar alguna cosa igual lingüística. Com justament havia dit, entonces, si s'havia corregit Víctor, digui, no, aleshores. I digui, bueno, vaig a parlar d'això. Entonces, oh, mitja al mut i 4 onces. És que este bé, fas falta, vull dir, mos si fa sempre falta. Fa falta un lingüista en la teua vida, jo portava 3 anys esperant que vingui un lingüista a l'excusat. La teua figura, saps, apareguessi com l'experiència. L'emcias, com és... Pa que mos diguera, això sí, això no... Feu el que vulgueu. Sí, un poquet és això. O sigui, el que han pensat que tota la vida estava malament no ho està, o una cosa que creus que sí, dius, carinyet, no? Però bàsicament has de fer el que et rote perquè, no sé, el que és important és parlar-lo i donar-li confiança a la gent.
perquè no donar-li confiança o acomplexar-la el que fa és que la gent no ho parli. O sigui, jo ho veig en familiars i en amics... Quantes vegades hem escoltat, no, jo no el parlo el valencià perquè tal, passa... o a mi m'han arribat a dir, els que pitjor parlen valencià és la gent de poble que parla valencià. Que va, però si això és mel. Com, o sigui, és mel estàs... en totes bandes, o sigui, jo és que no tinc criteri. Estàs dinamita... Ui, collons, ficant dinamita en la llengua, si estàs acomplexant a la gent de poble. Clar, quantes persones se'n van a Burgos i els retrauen que parlen com parlen, o a Sevilla, o a ningú, per tant... Molt bé. Ara tens també un projecte de quedar per xerrar el valencià perquè la gent el practique. Pots fer un poc de promoció d'això? Sí, sí. A veure, hi ha un grupet que comença a Barcelona que es diu Trau la Llengua, d'acord? I que... Los golpecitos. Ah. Mira com se fica Marta. Ah, perdó. Trau la Llengua. I era per a fer grupets de tàndem d'intercanvi, però també era relacionat amb el col·lectiu LGTBI. Llavors, feren un ensitges, vingueren a València per a, diguem, importar esta idea... perquè bàsicament siguem més de València que els que ho farem. I ara s'ha quedat així, i diguem que tots els dissabtes volem alternar també divendres o diumenge, fem quedades, i l'últim el dissabte, a La Boba i el Gato Rancio, en Russafa, vingueren a 23 persones a practicar. A traure la llengua, A traure la llengua. Entre les quals n'hi havia un francès, hi havia un polonès, hi havia un hispanoamericà, vull dir... que la gent li interessa. Pues ahí teniu, si seguiu al Chicho del Cabañal, veureu també que ell va publicitant aquestes quedades. I parlem del francès, això te va interessar molt, Sebas. I és que el Chicho té un altre conte obert, si no m'equivoque, és per a francòfons que volen aprendre català, és correcte? Sí, a nivell global, perquè, clar, també els passa molt als nord-catalans que, de fet... Avui m'ha enfadat en una xicona perquè ha dit que és que no, a la Catalunya Nord has de fer R i no R, però clar, realment sí que tens gent nativa que sí que ho fa de manera natural, igual que en el País Basc francès fan R també, Arratxalde, en comptes d'Arratxalde, la vesprada. Arratxalde. Sí, que és natural i no has d'estar clavant en la gent, a mi em feia malícia i digui... Faig un conte per ensenyar-los als francòfons a parlar català a nivell global, evidentment explicant-los que jo soc valencià, quin accent tinc... Que eres superior... Vull dir. Exacte, també, cabanyalis... Que els gravatges són idiotes... Sí, un poquet sí. I que aprenguen això. Que guai. I com es diu el conte? M'agrada. Es diu French Cat is TV. Molt bé. French Cat is TV. Pues, a veure si fas uno... Ho entens perfectament. A veure si fas uno... Tu també. A veure si fas uno de viatge, al viatge contrari, que sí, Sebas està aprenent francès. Estic aprenent francès. Ah, sí, també podria plantejar ensenyar francès a valencià no parlants. Doncs mira. Molt bé, doncs pues, Esteve, moltíssimes gràcies. ¿Vale? Nosaltres tenim moltes ganes de que el nostre públic et coneguera. La qüestió és que volem que te quedes com a col·laborador. ¿Vale? Correcte, ¿vale? Això volia jo anunciar i informar. ¿Vale? Així ho teniu Esteve, el nostre primer convidat de la quarta temporada. Va ser el nostre segon col·laborador oficial. Ja heu conegut a Pepiu. Ara conegueu a Esteve, ¿vale? I els anem a tindre una setmaneta uno, una setmaneta l'altre... Vale, i més poquet... gent, i més gent. Vindrà més col·laborador. Però bueno, Esteve va vindre així a donar-nos unes pindoletes de tant en tant. I si sociolingüística. I si no ve, li cridarem per telèfon i que mos les done telefònicament. Vale, perquè no us falte una ració, una bona ració de l'Echeminà. Ara ja... De doble esa. De l'Echeminà. T'has estrenat com a entrevista de la secció de l'excusat, però no podries estar desvirgat sense passar per la bateria de preguntes. Sí, la bateria de preguntes. Prepara't. Agafa un poquet de vaselina, si necessites el potet de popper. Jo ho he de dir, la vaselina en realitat no funciona molt bé. És millor el popper? A veure, millor el que és a base d'aigua, saps? El lubricant. Sí, lubricant, vale, vale. Pues vale, ja és que estava ahí. Prepara un poc de lubricant perquè arranca la bateria de preguntes. La primera, Seba o sense Seba? Per fer-li a David Torrent, que és el nostre col·legeta. Sí, claro. Preparadores de tortilla amb Seba o sense Seba? Sense Seba. Jo a casa no l'han fet amb Seba. Paella en cullera o tenedor? En cullera. Gafes o ulleres? Vale, jo és que a les ulleres normals li dic ulleres i la iaia a les gafes de sol, així per modernor, li dic, ai, les gafes de sol. És la modernor. Clar, que és la modernor de les iaies d'aquella època. Perfecte. I d'Héctor també. Seguim. Ara. Eres més de pessetes o d'euros? D'euros ja estic. Eres més d'embalse o de pantano? Que se diu embalsament, no? Embassament. Embassament. Embassament, sí. O pantà també. Vale, eres més d'embassament o de pantà? De pantà. Eres més de mascletà o de castell? De castell. Eres més de Ravenclaw o de Hufflepuff? De Hufflepuff. Eres més de Pierce Brosnan o de One Piece? One Piece. Eres més de
Pierce Brosnan o de Prince of Persia? Prince of Persia. Eres més d'Asterix o d'Obelix? Ah, Asterix. De Mordor o de Hobbiton? Hobbiton. De la Gàlia o d'Euskal Herria? Buah, m'ho has posat superdifícil. Euskal Herria. De la S sonora o la S sorda? Sorda. Eres més d'Uralita o Caravista? Això què és? Són materials per fer sostres. El nostre col·laborador en set carreres sí que ho sabria. Ah, vale, pues cara vista mateixa. Vale, eres més de Jenny Hermoso o de Luis Rubiales? No sé qui són. Però... No, espera, espera, has dit que no saps qui són Jenny Hermoso i Luis Rubiales? Soc super ignorant, així. No, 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 no. Parlem de que Sebas és amic. Ah, calla, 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 ja està, ja m'ha vingut. Jenny Hermoso, la futbolista. Ah, vale. Clar, pel nom, si li veig la cara, jo sí. Estava tirant mal. I l'altre qui és? Luis Rubiales. Ah, clar. Estava tirant balons fora. Estava tirant balons fora. Molt bé, Chicho. Vale, de qui soc més? Estava anant a la pròrroga. No digueren que esta pregunta la llevàvem. No, està bona. Però ha sigut divertidíssim fer-la. Estàs per desenmascarar. Ha funcionat. Vale, anem ràpid i acabem ja. Eres més de Ford Focus o de Seat León? Seat. Eres, si fores un fruit sec, quin series? El pistacho. Si fores un teletubi, quin series? Por. Sí, jo por. També por. Te pega, por. També veia por. Si fores un hàmster, quin nom t'agradaria tindre? Hamtaro. Hamtaro. Hamtaro t'ajudarà. M'encanta perquè no s'ho va pensar. Hamtaro, eres més de sèpia o de calamar? De sèpia. I per últim, i no menys important, tot està bé o tot és una merda? Pff, bueno, chico, han de morir de algo. Tot està bé. Bien. Optimisme. Tot està bé. Gràcies, Marta. Estaremos. Puja la moral. Marta, t'estic tirant molt de menys. No fa res, quasi. És que teniu H&M i jo no vull que interrompir a H&M, menys quan no sé qui és Jenny Hermoso. Diria a Marta que avui ha sigut un programa en el que hem pegat molts colpets en la taula. Un montó, una animala, una barbaritat, una fotraca, una fanica. Vale, però jo li ho veig en la cara a Marta. Una cafra també, se diu així? Cafra? No, així es gasta. Així, una amiga de la Pobla? Sí, cafra, sí, cafra. Has vist? Una saquina. Una amiga d'ací de la Pobla? Sí, se diu Santa Pau, de cognom. Jo això ho he escoltat quan anava a casa de jo quan anava a l'institut, ella venia al Vives i deia, ai, quina cafra, una cafra, cafra, cafra. Una fotracà, no? Però això ja ho ha dit, Fotracà, animalà, no? Vale, res, volem tancar este programa en els últims minuts que mos queden i vull la participació també de Marta i de Pepiu i d'Esteve, per supost. Fa dues setmanes, quan farem el primer programa, inaugurarem un xoc que s'anomena Pepiu ja va parlar antes d'hora. No t'he donat pas encara, a veure, què vols dir? Res? Vale. Ah, t'estàs preparant, vale. El xoc és crear un conte entre tots. És a dir, creem un conte aplicant una frase cadascú per a crear una història. És com un exercici un poc d'improvisació. Uh-huh. Contar entre tots una història dient cada una frase. Creació in situ. Creació in situ. El conte, o sea, la història general es diu Sebastianet i la taronja mohosa. L'anterior programa farem el primer capítol que es dia Sebastianet coneix la taronja mohosa. Uh-huh. I en este programa d'avui anem a fer el capítol La taronja mohosa s'ha constipat. Ah, sí. Per tant, anem a dir una frase cadascú. Jo vaig a dir a qui li toca intervindre. Vale? Anem a fer tu. Una frase cadascú i s'acaba el conte. Per tant, els que aneu al final de la història trateu de concluir-la d'alguna manera. Vale? És improvisació. Vale, anem allà. La taronja mohosa s'ha constipat. Sempre comences tu. Vale, comença tu. Vale. Estava la taronja mohosa amb Sebastianet i teníem fam. I, anem a berenar. I la taronja mohosa, tinc antojo de companatge. Jo vull cap de xavalí. Bé, anem. Au correguent, que mos tanquen, que són les 2:50. Pepiu? La taronja en aquest moment se va donar compte que per ser les 2:50 era molt pront per berenar i va decidir anem a menjar-se una tortilla griguilla perquè menjar-me a congèneres del món vegetal sempre m'ha agradat perquè la taronja tenia un component caníbal. Emilio? Però quina va ser la seva sorpresa quan Sebastianet estava molt pla enterament menjant i xebocat quan la taronja mohosa va dir no li trobe gust a este menjar. Què pot estar passant-me? Esteve? Ai, que mal... per improvisar-ho sembra bé. Buah, m'he quedat en blanc. Pues espera, continuo jo. Vale, continua tu.
Sebastianet, espera, qui era el que no, qui era el que no sentia gust? La taronja mosa, vale, que està constipat, no tenia gust. Espera. Sebastianet li va dir a la seva amiga: pot ser t'estàs refredant, pot ser tens una lleugera inflamació de les amígdales, pot ser agafares fred l'altre dia quan estàvem en la rave de l'escombrera. La taronja mosa, fent un exercici de memòria, va afirmar que efectivament és molt probable que s'ha xatxelat la goleta i que, per tant, ixe siga el motiu per el qual no sent, no pot assaborir els sabors. Que se van a cuidar-se a casa o algo. Sí. Sí. Marta? Vale, Marta, li toca a Marta. És el final? Queda sí. Tu i ell. Ah, fent un exercici de memòria, es varen recordar que en la rave de Beni l'altre dia, la taronja mosa se va menjar una taronja del taronxar del costat de la rave. Li va entrar una tristor perquè, clar, està menjant-se una persona, a un ser, a un company de la seva raça, i li va agarrar un patatús. Li va agarrar un patatús i la taronja li digué a Sebastianet que se'n tornaren a casa i que se sentia tan malament que, per favor, que se la minxara per sacrificar-se. Sebastianet li feu cas, se la minxà i la dinyà. Sí, sí que acaba pront. Ha matat a la taronja mosa. No, ha matat a Sebastianet. S'ha acabat el cuento, vale, ja. Pues mira que jo això ho havia tirat en plan la taronja tenia COVID. Vull dir, saps? Ha molat, no ha Què volies dir, Pepiu? Volies dir algo? No volia dir res. M'ha agradat molt el final, però la imatge de mitjans de la taronja mentre Sebastianet es masturbava en la pell de la taronja mosa. Olé. Que molava més. Molt bonico. I tenia que compartir-ho. Gràcies, Pepiu. Gràcies, Esteve, per vindre. Gràcies, ha sigut Esteve. Un plaer. Així anem a tancar este programa, este segon programa de la... Que guas, va tot, cabrón. Així acabem este segon programa de la quarta temporada. Hem fet un programa superbé de temps. És que estem agarrant-li el tempo al programa. És que som uns màquines. Gràcies, Pepiu, per la teva col·laboració. Gràcies, Esteve. Gràcies, Marta, per aguantar-nos un programa més. Un plaer. Emilio, Sebas, ha estat molt bé este programa. Ha sigut això un fer la mà de passar la gent, sí, i de parlar de tot. Ens tornarem a veure en el següent programa, el tercer de la quarta temporada. Gràcies i fins així la secció de l'excusat. Adéu, sí. Adéu. Gràcies a tu.